Íñigo Urkullu serà reelegit lehendakari després que el Partit Nacionalista Basc i el Partit Socialista hagin tancat el pacte de govern. L'acord serà ratificat per les executives de les dues formacions al llarg del dia d'avui. La reactivació econòmica i el reforçament de la sanitat pública seran les principals línies d'actuació d'una legislatura marcada per la pandèmia. Pel que fa a la reforma de l'Estatut, els dos partits s'han donat llibertat per a defensar les seves postures. Aquest divendres és el darrer dia per a presentar candidatures per a la investidura. Íñigo Urkullu, amb la majoria garantida, i Madalén Iriarte d'Euskal Herria Bildu seran previsiblement els dos candidats que s'enfrontaran en el ple d'investidura de la setmana que ve.